de la platja de Palafrugell. Aquest curiós animal normalment s'apareix als músics. Fou descoberta l'any 1918 pel compositor nascut a Sant Feliu de Guíxols i Garreta, un dia que s'estava banyant en una caleta resserada. Més tard també fou vista per Enric Morera i Joaquim Serra, dels quals es va fer molt amiga. La psicofant és com una boia gelatinosa i sempre va vestida de festa major. A les nits s'il·lumina interiorment i acompanya els músics en les seves tornades nocturnes. El Departament de Pesca de la Generalitat avisa que la psicofant pot provocar unes ganes irreplenables de cantar i pot provocar que una senzilla melodia es converteixi en un ball que s'encomana a tothom que estigui a prop d'ella. En el següent reportatge podran observar el procés que provoca la psicofant amb una senzilla melodia d'una flauta. I veureu com, de mica en mica, el clarinet, el saxo, el violí, la viola, els violoncels i els contrabaixos, i fins i tot el piano, acaben tocant plats gràcies a la psicofant. Quan passa això, la psicofant s'enfila en una barca i se'l transporta des de mar endins. Moltes gràcies i que passin un bon dia!